Avui parlarem del lledoner, orígens i ubicació. El lledoner és originari de l'Europa oriental, incloent Tunísia, Turquia i els països de l'antiga Iugoslàvia. Més tard va ser introduït a l'Argentina, Madeira i l'Uzbekistan. El lledoner és un arbre ornamental i ombrívol, on està molt apreciat pels parcs i els jardins. És un arbre molt interessant de contemplar, sobretot pels contraforts que té. Doncs la part inferior generalment sorgeixen més d'un arbre junts. Moltes poblacions tenen el seu lledoner monumental per contemplar, com el lledoner de Sant Ponç, per exemple. El trobarem en indrets temperats i en terres baixes. És una espècie que no forma mai boscos. Les seves arrels en són protectores. Creix habitualment entre 0 i 1.000 metres d'alçada, ja que aguanta molt bé la calor, el fred i fins i tot les gelades. Característiques. És un arbre molt longívol, doncs pot arribar a viure uns 500 anys, d'uns 25 metres d'alçada, de ràpid creixement, i amb una arboladura molt potent i àmplia. Acostuma a tenir contraforts a la part inferior. Per tant, el seu tronc pot arribar a fer entre 40 i 50 centímetres de diàmetre. Té una escorça molt fina de color gris. El seu fruit, el lledó o giroi, és comestible d'un centímetre aproximadament de diàmetre, de color negre de fora i groc per dintre, quan és madur. També alguna mestressa de casa tenia cura de fer-ne marmelada. Per cert, els estornells, amb el seu picoteig, en fan un àpat de festa major. També les seves fulles tenen propietats medicinals antidiarreiques i estomacals, i el seu fruit com a remei de disentèria i per regular el cicle menstrual. Les arrels s'havien utilitzat per extreure un colorant groc per tenyir la seda. Té un pinyol petit, molt arrodonit, d'una mida de gra de pebre, més o menys. Servia de munició quan érem canalla, junt amb un trosset de canya, d'un pam, de llargària i d'un diàmetre interior de la mida d'un pinyol, aconseguíem, amb una bufada enèrgica, expulsar-lo. Creieu-me, més d'un disgust ens havíem emportat per part dels receptors, clar. Bé, parlem de la fusta. En temps passats es podia trobar molt a prop de les masies, doncs, a banda de proporcionar llenya per la llar de foc, el seu brancatge es donava com a farratge del bestiar. També servia per fer les famoses forques, que en el dia d'avui encara les veiem arreu per les feines apropiades de la pagesia. Per fer aquestes forques es necessitaven 6 anys, des de la plantació del lledoner, passant pel procés de triar el brancatge, submergir-lo durant un quant temps per poder-lo pelar. I és quan apareix el color blanc de la fusta. Després, escalfar amb foc per donar la forma desitjada, bloquejant-la entre pues. I què es havia de fer més? Esperar el secatge natural. Els nostres avantpassats en construïen pales de ventar, mànecs i jous, degut a la seva flexibilitat i durada. En l'actualitat, és una fusta molt apreciada pels tallistes, sobretot els que fan imatges de sants, doncs la seva textura és molt fina i de molt bon treballar. Bé, no us perdeu el proper vídeo, on parlarem de l'alzina. Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!